Benvinguts a un nou espai a peu de fogons des de Cala Núria a Bellver de Cerdanya. Un municipi petit, però que en aquest cor de Cerdanya hi ha un gran restaurant amb molta personalitat i un gran factor humà. Com sempre, el que nosaltres volem anar a conèixer en directe i per vosaltres és aquesta part humana. La Núria. Núria, què tal? Bon dia. Núria Bonet, ceretana, de Soc Arrel, de tota la vida, com aquell que diria. Sí. Perquè és així, no? Sí, tant que sí. Soc viscuda, nascuda i visc aquí, i treballo aquí, ja està, tot aquí. No, ningú de la família tenia res amb el món de la restauració, i a mi em va agradar, i llavors ja, després d'estudiar, vaig estar treballant 5 anys a Berga, després bueno, vaig voltar una mica, l'últim lloc on vaig treballar va ser amb el Nando, i després ja vaig pues, dir, ostres, jo sempre tenia clar de, volia tornar al poble i muntar alguna cosa molt petitonet per poder, no sé, demostrar el que havia après i el que m'agradava a mi. Amb la perspectiva de tot el que ha passat i com ja dona empresària, restauradora i cuinera que ets, quan vas començar a incorporar-te en aquest món, ser noia, et va condicionar o no? Aquí dalt jo crec que no. Em va condicionar més potser el fet de que no sabien, no, ara aquesta noia, ara què? Els seus pares què? Ara li muntaran un restaurant o què? I clar, els meus pares deien, no, aquesta noia ha estudiat i es muntarà ella mateixa el restaurant, nosaltres l'ajudarem, però no. I amb tema proveïdors, amb tema clients i això, no, perquè jo tinc les coses molt clares i sempre ha sigut o sí o no, o blanc o negre. No? El gris no ha existit gaire. Les coses són clares, vull dir, tant, i les dones no, hem de fer una feina més... Ens hem de fer respectar, llàstima, però ens hem de fer respectar més que un home, no?, en una cuina, i això no hauria de ser. La dona, si el... Bueno, ha de demostrar, clar que sí, igual que un home també ha de demostrar que poder ho té més fàcil amb una cuina, poder ho té més fàcil, no? Si vas en, si ensenyes un currículum i ets un home i ets una dona per entrar a una gran cuina, l'home poder sí que ho tindrà més fàcil. Però quan veuen treballar la dona, també hi ha cuiners que volen dones, que diuen, ostres, no, vull una dona perquè és molt més neta, és més polida, i és llàstima, no?, que ens hagin d'agafar les dones perquè siguem més netes i més polides. Quan vaig anar a treballar amb el Nando, tenia la responsabilitat de portar una cuina que era la de Mas d'Osó i les proves, no? I jo m'agafaven a mi doncs, per substituir un noi, no? Vull dir, i allà no hi va haver cap tipus de problema. Vull dir, em coneixia el Nando, em coneixia una mica, em coneixia molt el Carlitos, que havíem treballat junts, Carlitos, Carles Polo, si coneixes. Uh-huh. I llavors allà sí que no vaig tenir, és que no he tingut mai cap problema. A Berga, el mig any de sèrie em van fer cap de cuina i a darrere tenia responsabilitat, tenia homes. No ho sé, si ha sigut el caràcter o ha sigut el tarannà o la responsabilitat, que no he tingut problemes ni mai he hagut d'enfrontar mai amb cap home. No, vull dir, les coses són així. Ens han de fer o una cosa més cara o ens han de perdre el respecte, ni molt menys. Les coses són com són i crec que cada vegada més hauríem de tenir més igualtat. I crec que ho estem aconseguint. I tenir més visibilitat, això també. Mica en mica hi ha cada vegada més dones cuineres, no? Perquè antigament, qui cuinava? Les dones, mares i àvies i cuineres professionals, i que anaven a les cases o tenien establiment de fonda i hostal. I llavors hi va haver un punt, no?, amb la Nouvelle Cuisine, que van venir tots els homes, i vam quedar les dones una mica... Però ara jo crec que tornarem. I el món és de les dones, eh? Podem començar a menjar tomàquets. Clar, ho fem així a l'aire lliure, totalment natural. Podem començar a menjar tomàquets poder el 15 de juliol, com a molt. I n'acabem de menjar, sí, els de penjar et poden arribar fins a Nadal. Poder allargar la temporada pel principi i pel final una mica també, no? El que ens surt molt bé, l'enciam, i ens va molt bé pel restaurant, i a part el producte es nota el gust, l'enciam. Els tomàquets xerris. El tomàquet xerri que també ens aguanta bé. Les trumfes, sí, del que puguem. Cebes. La ceba, què més? El de pebrot. Carbasses, ens van bé, el carbassó. El carbassó. El pebrot també, el pebrot verd. En època que l'hort està al 100%, nosaltres també és quan en el restaurant estem al 100%. I com que no tenim, bueno, sí que tenim, tirem de família. Com
que de moment no em deixes venir només a l'hort i no estar-me al restaurant, doncs també tampoc no ens hi podem dedicar massa. Sí, però si plantaries una ceba al revés, home. Tomàquets, el que també va molt bé que en tenim són maduixeres. Les maduixeres, la petita, la maduixa de bosc, que també és molt bona. Bon dia, Isabel! Hola, Núria! Com vas? Bé, vius callet? Molt bé. Té, aquí tens. Molt bé, merci. Què fas? Què estàs fent? Mira, ara estem elaborant iogurts i tenim la llet. Quan hi cap, aquí? Aquí caben uns 300 litres. Oh, carai. I amb aquest espai és on ho fem tot i així la gent també pot veure com elaborem. Hola, Isabel! Hola, bones! Benvinguda a Peu de Fogons. Hem començat aquest matí ben aviat amb la Núria preparant coses i ens ha explicat que vindries i ens ha agradat molt perquè aquí estem donant un valor molt especial no només al món femení a dins de la producció, elaboració i cuina, sinó de conèixer un producte de primera mà d'aquí a Cerdanya. Fa pocs anys, no?, en realitat, que esteu amb aquest projecte. Doncs sí, bàsicament nosaltres vam obrir les portes l'abril del 2019 i des de llavors doncs estem elaborant iogurts, mató, llet fresca pasteuritzada i també un tipus de formatge. És un projecte totalment familiar, ho portem el meu company, el Ramon i jo, però tota la família hi ha estat implicada, perquè al final quan fèiem les proves inicials dels productes i dels gustos era molt xulo, perquè a casa els provàvem tots i els tres nens opinaven i al final són els millors. Bueno, el producte per mi i per vària gent que hem parlat amb tècnics i això, el iogurt, no és perquè estigui aquí, però el consideren dels millors de la Cerdanya i de l'Alt Urgell. I el mató també. Bàsicament treballem amb mermelades d'artesans de la zona i sempre tenim un iogurt de temporada. Llavors, en aquest cas, ara l'hivern és el de pera d'hivern. Després, a l'estiu en fem un de menta, que és més refrescant. A la primavera n'hi haurà un de farigola. I anem incorporant sabors així. Bàsicament intentem buscar productes vinculats al territori. Segur que en tenim aquí, navius, poma, alfàbrega... Bàsicament és això, que es busquen sabors vinculats a territori. I llavors també la diferència dels nostres iogurts és que nosaltres no treballem amb llet en pols, és tot llet fresca. Llavors anem a buscar la llet aquí a Prullans, al molí de la Clota. I ara que no ens sent gaire gent i perquè el programa Peu de Fogons ens interessa molt donar una visibilitat, coincideix que sou dues dones en dos mons, diguéssim, no diré esclaus, però en què la dedicació requereix gairebé un 90% de la vida, perquè la ramaderia ho és, el làctic ho són i el restaurant també. Com es combina això? Home, l'avantatge de tindre un projecte personal és que al final també l'adaptes a les teves necessitats. Jo en el meu cas treballava fent recerca en temes de veterinària, llavors quan va néixer la meva criatura doncs canvia l'enfoc de la vida i vam engegar aquest projecte i es combina bé perquè al final com que tu et manes, com tu decideixes com vols treballar i els valors que apliques a la teva feina fa que treballis amb una felicitat que... De veterinària a empresària, és més difícil anar a vendre per ser dona? No, a mi, jo la veritat és que jo sempre deia que no era bona venedora, però com que això ho feia amb tant amor i és un producte de qualitat... Ho transmet tant, que llavors no, és fàcil. Sí, no, perquè quan tu saps que el que... És que jo a vegades penso que no és ni vendre, és oferir l'oportunitat de consumir un producte de qualitat. I d'això què en farem, Núria? D'això en farem una recepta molt bona, només de producte, Tomàquet, anxoves, mató, perquè per poder notar ben bé el gust i la textura... I el farem anar, normalment es menja com a postre, nosaltres el menjarem com a primer, és un primer. I ja està, ara farem la recepta. Doncs vinga, ho irem a preparar. Ara realment cuina més ell que jo, eh? La veritat, sí, cuina més ell que jo. El que passa és que sempre m'agrada passar una mica el filtre per mirar aviam, que no es despisti, no donar-li gaire màniga llarga. Vale, aquest és un plat que fem a l'estiu, que és amb tomàquets de l'hort, del que podem tenir. Ara tenim el tomàquet mar blau, tomàquet al raf i el xerri. Vale? Fem producte, fem el tomàquet, mató, el mató de l'esquella, que n'hem parlat abans, anxoves i oli d'oliva. No hi posem res més, que és una mica també el símbol que tenim a Ca la Núria. Clar que fem alguna coseta més rebuscada, però anem a buscar també el producte. Ara posem les anxoves. O és una anxova bona,
anxova de l'escala, no hi fem res. Comprem producte que sigui bo, que no hi haguem de tenir gaire elaboració. El mató, aquest mató és bo trobar la textura sobretot i el gust aquest làctic. Donem el toc diferent, posant-hi unes perles d'oli d'oliva. Aquest és el mató de l'esquella que fan aquí mateix a Bellver, eh? Correcte, correcte. Aquest mató. Hem vist que t'arribava pràcticament acabat de fer fresc. Sí, sí. I l'olor ja que desprèn aquest làctic és brutal, és molt, molt bo. I res, i acabem el plat ja amb aquestes perles d'oli d'oliva, que és un oli d'oliva, fan unes perles que és amb una varietat que és la Farga, que era una varietat d'aquestes perdudes d'oliveres centenàries o mil·lenàries, i ara unes noies l'han tornat a recuperar i nosaltres també l'utilitzem. I ja està. Aquest seria un dels plats amb producte. I no podia faltar, i ara la Núria ens ho certificarà, potser el que seria el plat més emblemàtic i més antic amb aquests 10 anys d'història de Cala Núria. I tant, aquest és el plat que farem ara, que és l'hamburguesa de vedella farcida de formatge blau. Tornem amb producte i amb producte i territori, que és el que ens agrada i una mica ens diferencia. Vale? És carn de vedella ecològica, barrejada, és filet de pobre, la part del filet de pobre, barrejada amb una miqueta de cansalada blanca, fem un 80% de vedella i un 20% de cansalada blanca de porc, vale? I ho trinxem, res. Després, el formatge del molí de Ger, del Pere. I parlant del formatge artesà ceretà, arriba a Cala Núria en Pere Pujol, del molí de Ger. Què, Pere, què em portes avui? Doncs mira, una mica de formatge, Núria. Sí, vols que t'ensenyi algunes novetats? Mira, les Roques Blanques. Aquest em sembla que no el coneixes gaire. No. Que tot el vaig provar una mica al principi, sí. Però ara... Això és com una tom francesa, veus, sí. L'aspecte? Deixem que es desenvolupi l'escorça natural. Olora. Hosti. És molt terrós, sí. Fusta, terra, humida, humitat, sota bosc. I és com una tom pirinenca. És llet crua de vaca i 2 mesos de curació. I després es barreja això, els gustos dels fongs més de terra i més de fusta i més de sota bosc amb el gust de la llet sencera de vaca. Això per menjar què? Bo per menjar sol, però això... A la fusta que tenim de formatges. Sí. Però t'anirà molt bé també per desfer. Sí? Si t'interessa, sí, fon molt bé això. Vale, perfecte. Vale. El Puigpedrós, que ja el coneixes, Puigpedrós, sí, el nostre formatge insígnia. Sí. Vale? Com el tens? Bé, al punt, està ben cremós, escorça rentada i aquest ja és el rei de fondre. Aquest em sembla que també el coneixes, l'Altajó, que t'he posat un quart. Això són les peces grans, que són les interessants, que foten 7 quilos. Quant temps li tens? Al mínim 6 mesos, aquest. Però ens acostem sempre entre els 6 i els 8 mesos. Sí. S'assembla molt d'aspecte amb els Roques, sí, si t'hi fixes. Però no té res a veure. Però no té res a veure. Això d'entrada és mig tou, sí, i això ja és una pasta dura, vale? Olora. S'han d'olorar els formatges. Sí, això està fet en una cava natural. Natural. Sí. Les peces grans els fotem en una cava natural, que mira, aprofito, perquè mira, aquest... Per què natural? T'aguanta més allà. És més... constant. Les caves naturals és com s'afinaven abans els formatges. Abans els formatges es fotien sota terra, en un rebost, en un celler o en una cova. Doncs posem recrear una mica aquest ambient ancestral, és a dir, la fusta, la pedra, la roca i la humitat. En una cava natural et surt una flora bacteriana, és a dir, uns fongs totalment diferents dels que es poden sortir en una cava normal. L'altre que fiquem en la cava natural és el cheddar, això és un tipus cheddar anglès. A mi m'agrada fer bestieses. Carai! Sí. De quan és aquesta peça? Això té un any de curació, sí? I la peça fa uns 10-12 quilos. La peculiaritat que té aquest formatge, veus? És aquesta, sí. Aquí fotem una gasa exterior, sí, embolicada amb mantega fosa, que això ens crea una pel·lícula protectora per evitar que ens entri el blau a dins. Quan tu ho talles, és trencadís. Sí, sí. Gust interessantíssim. Aquí trobaràs gustos de terra, gustos de vegetals, picants, salats, àcids... és una muntanya russa. Això és nou, això és un raclet. Això ho fem a l'hivern només, dels mesos d'octubre fins al mes de març, abril, depèn del fred.
És una escorça rentada, igual que el Puigpedrós, és a dir, es neteja la, sí, la superfície amb aigua i sal, però això sí que és un formatge ja pensat 100% per fer raclet. I el blau, quan entra l'oxigen, cada cop vindrà més blau, vale? Amb l'oxigen s'obre. I ara, aquesta època, l'olor és superintensa, es nota la... Sí, sí. Això és la lipòlisi. Quan fa aquesta olor de blau és, és que s'han trencat els glòbuls de greix i per això desprèn aquestes olors. I ara a l'hivern queden més cremosets. Saps que a vegades a l'estiu em queden, sí, una mica xerraïts, sí, saps? Sí, ara a l'hivern, com que tinc més humitat a la càmera, tenen més cremosets i són molt més interessants. I tornar una mica als orígens. Jo ara em torno a sentir com quan començava, que he de tornar a tocar porta freda, saps? I, però bueno, mira, per una banda és... és estressant, però per l'altra banda també és estimulant. Hem de fer la lectura positiva dins d'aquesta situació. Què vols fer? Aquest formatge, dintre dels blaus, és un blau molt fi. I ens agrada molt. Hi ha gent que ve només per... no només per això, no? Però ve per d'altres coses, però per provar aquesta hamburguesa. I al principi deia, ostres, no sé si fer una hamburguesa... No vull fer una hamburgueseria jo en el meu restaurant. I després vaig començar a donar-li alguna volta i bueno, doncs no deixa de ser una hamburguesa, doncs una miqueta més gastronòmica i que agrada molt. Vale? La farcim, ben farcida, i ja està. L'emboliquem. I ara ja la posarem a coure. Li donem aquesta forma una miqueta amb alçada, perquè així ens hi podem donar més bé el punt de cocció. I la posem a fer. La casa d'aquí dalt, o sigui, la Puigcerdà és molt... És sempre la mateixa. Una mica la idea era, clar, donar servei, no?, a la gent. Tenir dos punts, no?, de venda. I que la Núria té una marca i la gent ve a buscar una sèrie de coses, no? I pues, no fer una altra cosa per no barrejar la gent, de dir, ai no, a Puigcerdà fan els raviolis i a Vallvern els fan perquè fan no sé què. No, pues normalment fem tot el mateix, el mateix estil. Entenem que la carn s'ha d'animar, igual que el formatge, i el punt de cocció s'ha de cuidar, no? És molt important, també. I la qualitat de la carn, el punt de cocció i tot. Tots els productes s'han de mimar i s'han de respectar. I com menys coses... Mira, per exemple, veus aquí com comença a fondre el formatge blau, que llavors aquesta hamburguesa ja queda com un colant, no? Quan l'obres i la gent disfruta molt. I no deixa de ser... No és un formatge molt blau, molt potent, sinó és un blau molt fi, molt sutil, i queda molt bé. La paraula hamburguesa, que a vegades sembla que xoca una mica amb el que és el plantejament i la carta de Cala Núria, potser fa que hi hagi un tipus de públic que la demani només per fet de que hi hagi donat aquest nom. No? Sí, correcte. I és veritat que és un producte de gent jove, eh? Vull dir, els dissabtes al vespre, que és la majoria de gent jove que tenim, no? Les parelletes i això, i és la gent que ens demana aquest tipus de producte. No, hi ha gent ja d'una certa edat que també ens ho demana, eh? I tant que sí. Però notes molt el tipus de client que tens quan estàs a la cuina, el tipus de client que tens, per depèn del que demanen. És molt curiós, eh? Però al final, amb els anys, te'n dones compte de... saps el que demanen, però, doncs, pel... saps la gent que hi ha fora pel tipus de menjar que demanen. Una hamburguesa de que et poguessis trobar a qualsevol hamburgueseria, ceba caramelitzada, mostassa, producte, eh?, del que parlàvem, i quatre patates, patates nostres, això sí, i fem quatre xips, o fem xips, o fem patata fregida, és igual, per donar-li una miqueta a aquest joc. I aquest és un dels plats, pues, que tenim des de fa 10 anys ja, i estem realment contents, i la sort que hem tingut és que no li hem hagut de fer cap variant en aquest. Va, perfecte, doncs ja tenim el plat i això ja és l'hamburguesa punt per servir.